Membres del Comitè de Defensa de la República Terrassenc omplen el Raval de Montserrat per exigir l'alliberament dels 7 companys independentistes detinguts, 4 dels quals a Sabadell. Nombrosos ciutadans s'han sumat a la convocatòria dels CDR que ha coincidit amb els cants diaris pels polítics independentistes presos. Unes cançons a punt de superar els 700 dies seguits de reivindicació al Raval. Després de cançons com Bella Siau, Els Segadors o La Popular dels Indignats i els habituals crits diaris de llibertat, s'hi ha sumat un contundent Us Volem a Casa, en aquest cas en referència també als CDRs detinguts per l'Audiència Nacional. Uns membres del Comitè Terrassenc han llegit un manifest en solidaritat amb els 7 detinguts i han denunciat la repressió de l'Estat espanyol, que diuen elabora proves per a la incriminació d'independentistes innocents. Tot barrejat amb sentiments d'indignació i reivindicació per a la recuperació dels drets democràtics. Els concentrats també han demanat la dimissió del conseller d'Interior, Miquel Buch, a qui acusen de complicitat en l'operació de la Guàrdia Civil. Aquest dilluns la Guàrdia Civil ha entrat a domicilis de diverses poblacions catalanes i n'han sortit amb 7 detinguts, 4 d'ells a Sabadell. Els detinguts, acusats de tinença d'explosius, rebel·lió i terrorisme, es troben a l'espera de declarar davant del jutge. A l'acte també s'han convocat diverses mobilitzacions per als pròxims dies.